Pere Marcet és el meu besavi i un dels socis fundadors del Futbol Club Barcelona, també un dels primers jugadors. Era gerent d'una empresa familiar de distribució de llet i va tenir la gran sort que una empresa suïssa, que en aquella època començava a instal·lar calefaccions als pisos a Espanya i a Barcelona, llavors arrel d'aquí va conèixer els germans Witty, a Hans Gamper, i van fundar el Futbol Club Barcelona. El Barça, com nosaltres diem, és molt més que un club. Perquè el Barça va començar, que va ser, com a tots els països, no? Un entreteniment per les classes baixes. En moments on la gent estava segurament molt oprimida, no? Estem parlant abans d'una guerra, perquè el Barça ha viscut abans, durant i després d'una guerra. I el Barça va ser molt important. A dia d'avui hem fet del Barça una identitat també del catalanisme. A l'època de Franco, la repressió va ser molt dolenta. Van fusellar un dels presidents del Futbol Club Barcelona, a Sunyol. Després, a l'equip semblava que estava obligat a perdre sempre, no? Enfront al Madrid. El Madrid sempre tenia que guanyar-ho tot i el Barça ho perdia. I es veien resultats escandalosos, com un 11-1 i coses molt estranyes que passaven. També ens van canviar el nom de l'estadi i el nom del club. El club, que es deia Futbol Club Barcelona, el van passar a dir Club de Futbol Barcelona, perquè no es podia dir, no es podia anomenar en català.